Sí, si l'exclusivitat era tan clara com vostè diu des del principi, des de l'article 5.10 del ple de condicions, a quin sant després, 7 mesos després, vindria un document insòlid, com és la interpretació de Blasco, al que vostè també s'ha referit, i quin paper li adjudicaria vostè, finalment, a la revisió d'ofici iniciada el 7 d'octubre del 2014 i feta ja per la consellera Assumpción Zaplana. I tornant a les converses que vostè, pues, òbviament és un tema que tracta d'eludir en aquesta compareixença, pues, no li vaig a preguntar ni tan sols quina era la seva relació amb el senyor Cotino, que ja va quedar suficientment manifesta, però sí que m'agradaria que m'aclarira un concepte. Durant aquestes gravacions se li escolta a vostè dir el següent: al de Cleop le iban a dar pasta para que se metiera, vais a meter a este pirata aquí. Dit pirata, segons vostè el qualifica, mantenia converses amb Alfonso Rus i tenia com a testaferro a Marcos Benavent. De què exactament tenia vostè reticències? De que el contacte de Carlos Turró fora millor que el seu? De que anava a tindre que repartir el pastís? També reiterar-li la pregunta, que abans no m'ha contestat, sobre si sabia a dia d'avui ha complit amb totes les millores que va alegar en l'adjudicació del contrato. Moltes gràcies. Mira, en cuanto al tema de Carlos Turro, yo no voy a hablar de otras empresas, sinceramente. Es que no entiendo que me está usted diciendo con que si nosotros queríamos... Nosotros teníamos unas empresas y no queremos nada más. No queríamos nada más. No sé este señor de qué podía hablar, no podía hablar. No tengo ni idea, ni a este señor apenas lo conozco. Y no conozco a Alfonso Turro de nada, absolutamente de nada. Absolutamente de nada. Y cuando, en fin, no.